Ja tornem a ser un altre cop més en el Rally Costa Brava històric. Aquest cop fent tasques a 0-0, aquí amb el bon amic Agustí. Ho passarem pipa. Amb la rèplica del 037. Doncs aquesta és la meva oficina per aquests 3 dies. Veieu, interior preciós. I aquí tenim el nostre aparell màgic, el l'únic. Ara anem a calibrar, que estigui tot acorde amb el que marca l'organització. I després podríem anar a esmorzar alguna cosa. Sí? Bueno, una petita parada tècnica. Hem d'anar a comprar unes biodramines, por si acaso, perquè no volem repetir-lo de l'any passat. Doncs ja les tenim. A veure, dir-vos que sí, els verdaders copilots no es prenen d'això, però jo en sé d'un, no diré noms, que és bastant campió de coses i que se n'ha d'aprendre sempre, que si no vomita. Així que tu i jo ja ens coneixem. Així que biodramina en casa dubte. Uah, com sona, nano. Com sona. Toca passar les verificacions tècniques. Bé, en principi són molt senzilletes en aquest. I aprofitarem per fer una petita entrevista aquí a l'ideari d'aquesta meravella, l'Agustí. Agustí, què tal? Primer rally, Primer rally oficial amb aquest cotxe i bueno, molt content i molt emocionat d'estar aquí. I sobretot estar amb tu, que ets un copilot de primera. Merci. Doncs explica'ns, Agustí, una mica la idea de crear aquest 037 rèplica. Doncs jo volia fer una rèplica, però que fos una rèplica de carrer, una rèplica que servís per anar a comprar el pa, per al dia a dia. I clar, això comporta que si fas una rèplica molt i molt de rally, doncs ja sabeu que després tenen una conducció nerviosa, una conducció que no és per al dia a dia. I la veritat és que no era aquesta la idea era de fer-lo molt maco, reforçar-lo de motor, evidentment, però sobretot que es pogués fer servir per al dia a dia. És un cotxe que va bé en baixos, és un cotxe que va bé a dalt i bueno, ens hem aprofitat una miqueta de les tecnologies modernes per acabar-lo d'afinar i estic content perquè la veritat és que va molt i molt bé, molt fi i hem aconseguit el que volíem, que era fer un cotxe per al dia a dia. I aquest kit estètic que porta, a veure si ens pots dir el que ens puguis dir, però una mica d'on surt, perquè veiem que és una rèplica bastant fidedigna a lo que és un 037 grup B, no? Seguint també una línia de lo que és l'Evo 2, on aquí, sobretot per al tema dels faros de darrere, que és on es veu més la diferència entre un Evo 1 i Evo 2. Sí, bueno, els faros són del 850, els italians aprofitaven tot i la veritat és que aquests en concret són d'un 850. Que ja és només amb els llums ja va ser un dels detalls que vas haver de buscar directament d'Itàlia, si no tinc mal entès. Sí. I la resta, el kit de carrosseria, on el vas trobar?
Bueno, el primer que has de fer és comprar un Lancia Beta Monte Carlo i a partir d'aquí veure què pots fer i què no pots fer, perquè clar, això és un cotxe homologat de carrer que passa i té bé i teòricament és com qualsevol altre cotxe de carrer. I bueno, vam comprar el kit a través de Abarth Sport de Galícia, que ells treuen les peces, me sembla que són d'en Theo Martin, i bueno, acoplar les peces, muntar-ho. Curiosament no fan aquesta peça d'aquí, perquè ja sabeu que el Lancia 037 va retallat per aquí, però això està prohibit per conduir pel carrer. Correcte. L'Evo 2 de carreres, com molts recordareu, es veu tota la part dels baixos del cotxe, no? Que es veu la caixa de canvis, com està directament col·locada, enganxada en el motor, i tota aquesta part de darrere no hi és, però com bé explicaves tu, el tema de l'homologació. Després no et deixen conduir pel carrer sense això. I bueno, hi ha un senyor a Anglaterra que se dedica a fer-les i bueno, li tens de demanar i triga un parell de mesos i bueno, te l'envia i perfecte, la vam col·locar i va anar perfecte. Estem al motor, que molta gent es preguntarà, vale, però això, quin motor estem muntant? Un motor de 037, un motor Fiat, un motor... No, quin tipus de motor? El motor del 037 és volumètric i va muntat transversal. I aquest va longitudinal i és atmosfèric, és diferent. Però avui dia els mecànics t'ajuden molt perquè tens camises, tens pistons, tens bieles, tens moltes coses que pots millorar i per lo que pesa aquest cotxe tens més que suficient per fer un cotxe fiable i a última hora que vagi bé, perquè, torno a repetir, si te passes, després no tens un cotxe per al dia a dia, que és el que jo buscava. O sigui, bàsicament l'únic que has fet, entre cometes, no? Diguem, hem agafat el motor original, mateixa disposició, allà on estava originalment, però el que s'ha fet és un overhaul del propi motor, s'ha agafat el motor, s'ha desmuntat, s'ha refet de zero, amb components més forts, no? Més forts, vinguts d'Itàlia, trobats a Itàlia, demanats a Itàlia, i bueno, per sort d'aquest motor hi ha de tot, perquè com és el motor del 124, del 131, del 132, motor de doble arbre de lleves que es va fer servir durant molt de temps, doncs hi ha el que vulguis, no hi ha problema. Doncs ja ho sabeu, aquí a Girona, una rèplica de Lancia 037 per anar a comprar el pa, com diu el seu propietari. Passejo amb ell quasi cada dia. El podreu veure per tota la zona de Panedes, Llagostera, Platja d'Aro. Així que si us creueu amb aquest cotxe, que sapigueu que va un home ben feliç a dins, que l'ha construït. Ha sigut un projecte molt llarg, amb molts maldecaps. Jo recordo des del primer moment en què vam haver de fins i tot despedir el que era també una de les joies de la corona de la família, el pobre Cosworth, perquè al final tot costa molts diners i tot no es pot... Al final has d'escollir, tot no pot ser. Però al final, mira, ha sigut un projecte que està arribant al seu final, potser no, perquè com parlàvem abans... I després la meva idea era la següent. Tots vosaltres que esteu mirant això, quan heu vist passar una rèplica, o un 037, és igual, pel carrer de dia a dia, amb una persona dintre per fer una volta o per comprar el pa? Mai, la resposta és mai. Doncs això és el que jo volia. O sigui, un cotxe mític per anar a comprar el pa, senzill, fiable, que no porti problemes. Que la gent el vegi, gaudir-lo i ja està. Doncs ja ho veieu. Doncs, agrair enormement a l'Agustí, que ens ha ensenyat el cotxe. Ja si veiem que hi ha bona rebuda en aquest vídeo, si després ja volem fer més endavant alguna altra prova, potser del cotxe, una prova dinàmica, perquè no hem explicat tots els secrets que porta aquest cotxe. No es pot. Però no es pot. Sí que n'hi ha algun que en vídeo es podria ensenyar de què passa, però també que ens expliqui del seu altre cotxe, que és el Turbo 2. Sí, també. Que és un cotxe que és molt maco. És molt maco i aquest va ser el meu primer somni i la veritat és que és un cotxe que em té molt orgullós i que sense cap dubte és el cotxe que millor m'ha sortit. Va molt i molt, és perfecte aquest cotxe. Doncs esperem que us hagi agradat aquesta entrevista que li hem fet a l'Agustí i nosaltres continuarem amb el Rally Costa Brava 2024.
Estem aquí, el nostre amic, Jan Rosa. Hola a tothom, què tal? Vigent campió del Dakar, tothom el coneixeu ja en el meu canal. Sí, ja sóc habitual del canal. Sí, és l'habitual del canal. I ara anem a fer una mica la reacció, no?, de la rèplica. Ell que està acostumat al 0.37. No, però... Tot està bé, tot es pot gaudir. Bueno, per va. cop, Com diu l'Agustí, el propietari del cotxe, és un 0.37 per anar a comprar el pa. Per anar a comprar el pa? Sí. Que és còmode o què? És còmode, no dona problemes de motor, l'embrague no patina ni s'enganxa. Impressiona, eh? És maco. Obre. Que vas còmode, Déu-n'hi-do, quin nivell. Sí. Hòstia, està tot impecable, Clar, això de quin seient és, de quin cotxe és? Del Monte Carlo, diria que és. Sí. Hòstia, impressiona quan el veus, així negre, mola la decoració. Sí, ha fet una decoració ben trencadora. Al començament tothom li deia que estava boig, però fins i tot jo li vaig dir que estava boig, però un cop el veus en viu, Està xulo, m'agrada. ja és una altra història, I el cop hi va full, dos Blunix, hidromina. Hombre. Què te vas d'ensenyar, Aquí Això. el Blunic de backup, per lo que pugui passar. Molt de backup, Sí. I el Blunix bo, ja ho tens tot entrat i programat, Sí, aquest mai falla. I espera, Jan, que també et donarem un petit regal que et devem, que no vas poder venir, però... Mit Besalú. Mira. Sí. Hombre. Me'l guardo bé, uita. Més li queda amb el cotxe. Sí, home, el vam fer a conjunt amb el cotxe. No vaig poder venir perquè no hi era, no sé on era, però estava corrent, no? Crec que estaves al Portugal. Sí, estaves al Portugal. Però, hòstia, m'hagués agradat molt venir. Va anar molt bé, no? Per qüestions laborals, en Jan no va poder venir, tenia una excusa bastant bona. Clar. Realment no vaig poder anar a un rally per un altre rally, vull dir, és com que convalida, saps? Molt bé, doncs, Jan, res. Bueno, un plaer tornar a estar al canal, Amb què corres avui? Nosaltres portem el dorsal 6, anem amb un 9 de carrera, un Porsche Mancini muntada, que molts el coneixereu de l'època, perquè, bueno, és campió d'Espanya, corria amb Mia Bardolet, Àlex Cribiller, gran pilot amb el qual portem 3 Portugals i aquest serà el primer rally no Portugal que fem junts. A veure què tal se'ns dona. Un rally molt de nivell, però moltes ganes d'afrontar-lo, passar-ho bé i, sobretot, córrer per la zona aquesta de l'Alt Empordà i Baix Empordà, que no... Baix Empordà més, però a l'Alt Empordà no s'hi fan ja mai ral·lis, hi ha unes carreteres brutals. Fantàstic. Doncs, Jan, molts encerts i nosaltres, en res, sortirem ja pel podi de sortida i ens anirem cap al càrting.
TC3 amb els Cielitos, que avui no hem portat el Subaru, tenim el Cupra. No, avui no. I res, sortim en 15 segons. Apa. Som-hi! Ja? Encara no, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! Estem anant cap al tram número 4, el penúltim d'avui. Hem fet una volta molt xula per aquí, tota aquesta zona de Tapis, que no solem córrer ral·lis per aquí dalt. I la veritat que molt bé, hem trobat boira, ha estat curiós. I bé, la veritat que amb aquest cotxe el 037 és una passada, el soroll. No hem pogut córrer gaire perquè al no conèixer la carretera ni res hem d'anar molt en compte per els revolts, però bueno, ho estem disfrutant molt. Després d'aquesta magnífica primera etapa, curteta però intenseta, doncs tenim aquí el sopar que ens estan preparant la gent de Rally Clàssics. Aquí amb una orquestra i tot, música ambient. I res, hi ha de compartir les experiències amb els companys, que tots deuen estar debatent què tal estaven els trams, quina puntuació han fet, bueno, lo típic que es parla en un rally de regularitat. Nosaltres, emplenant una mica la panxa, que estem morts de gana. I ens veiem en el pròxim vídeo.